Ep, com ha anat? Heu trobat altres grups de 4 targetes per omplir les caselles del tauler? Efectivament! A banda del grup que formen les targetes 1, 2, 5 i 8, hi havia 6 grups més. Els heu trobat tots? Atureu el vídeo i rumieu-hi. Molt bé, comprovem-ho. Ens serveixen els grups de 4 targetes següents. 1, 2, 6 i 9. 1, 3, 5 i 9. 2, 3, 4 i 9. 1, 3, 4 i 8. 1, 2, 5 i 8. 1, 2, 4 i 7. I 1, 2, 3 i 6. Us heu fixat que amb cada grup de 4 targetes hi ha diverses solucions? Per exemple, amb les targetes d'aquest primer grup podem fer 9 menys 1 igual a 2 més 6, 9 menys 1 igual a 6 més 2, 9 menys 2 igual a 1 més 6, 9 menys 2 igual a 6 més 1, 9 menys 6 igual a 1 més 2 i 9 menys 6 igual a 2 més 1. Fixeu-vos que, com molt bé diu sempre Logos, el símbol igual no vol dir fes una operació, sinó que ens indica l'equivalència entre allò que hi ha cadascuna de les seves bandes. Molt bé, ara fixeu-vos en una altra cosa. Amb les targetes que sobren quan fem un grup, no es pot aconseguir omplir les caselles, oi? I si agafem la targeta del nombre 0? Creieu que podrem fer 2 grups de targetes per omplir 2 igualtats com aquestes alhora? Us donem una pista. Proveu de començar amb aquests 2 grups. 2, 3, 4 i 9. 0, 1, 5 i 6. Ens seguirem parlant al proper vídeo. A reveure!